és una idea molt beneficiosa pels organitzadors i corredors de les curses de muntanya. Saps aquells que canviaven de color, no? Sí, vam mirar la iaia després. Aquí què posa? Que no ho veig. La M-Profile ofrece dos tipos de ventajas, una para la organización y para el corredor. Para la organización es un sistema de identificación económico, personalizable y autofinanciable. Y para el corredor sirve para que en todo momento sepas dónde estás, ligera, resistente, impermeable, que puedes llevar con cualquier tipo de prenda. Per estar preparat psicològicament en tot moment i saber el desnivell positiu o negatiu que et ve en tota la cursa, ja que és molt llarga, i preparar una bona estratègia de cursa. Fins ara el propi avituallament, hòstia, l'entrepà, tio! Mountain Profile és una idea que va sorgir de 3 amics que estaven cansats de fer notes amb els paperets, les xuletes dels perfils de muntanya.